La batalla de flors ha posat el colofó a la Fira de Juliol de València. Enguany, 1 milió de clavells d'agost han sigut les armes d'esta incruenta batalla. El passeig de l'Albereda ha quedat cobert amb més d'1 milió de flors. Clavells de color taronja i llima, els clavells d'agost que són flors grans i esponjoses, flors que són llançades pel públic i, com sempre, la millor defensa des de les carrosses és una bona raqueta. En total, 28 carrosses s'han fet enguany la desfilada i, com és tradicional, ha destacat la presència de les falleres majors de València i les Corts d'Honor. També han desfilat la Vellea del Foc d'Alacant i la Reina de les Festes de Castelló. La batalla de flors va néixer el 1871 i aquest primer any van participar una trentena de cotxes de cavalls, adornats amb flors que dibuixaven petxines, barcos, figures alegòriques i mitològiques. Les carrosses estaven ocupades per les senyoretes de l'alta societat valenciana. Els temps han passat i han canviat, però la batalla de flors continua sent un dels actes més emblemàtics, el que posa fi a la Fira de Juliol de València.